moment you came. Moltes felicitats a tot l'equip de les 24 hores. Bueno, ja són 40, així que bueno, aquesta edició serà molt especial i em sento super orgullosa de poder formar part d'això. A bufar ben fort! Bueno, volia felicitar des d'aquí a tota l'organització de les 24 hores, una cursa que m'al·lucina, que he pogut disfrutar-la i patir-la, 40 anys i per molt més. Enhorabona al grup 24 hores per aquests 40 anys. Esperem poder seguir gaudint de la cursa molts més anys. Felicitats per aquesta 40a edició de les 24 hores de Lliçà i espero que duri 40 anys més mínim. Vale. Petó! Moltes felicitats al grup 24 hores per aquesta 40a edició de les 24 hores de la Vall d'Altenes. Esperem seguir gaudint-ne molts més anys. Moltes felicitats a tots els organitzadors i pilots de les 24 hores de resistència de la Vall d'Altenes per aquests 40 años. Buenas, soy Sergio García y nada, quería felicitar por estos 40 años de resistencia y nada, a ver si podéis seguir 40 años más. Bueno, moltes felicitats pel 40 aniversari d'aquesta cursa. Us esperem a tots. Molt de gas, a tope! Hola, soc l'Edgar Canet, estic aquí a l'Open i des d'aquí us volia felicitar per aquests 40 anys i aviam si podeu fer 40 anys més. Gas! Hola amigos, soy Javier García Vico y bueno, os quería felicitar por vuestro 40 aniversario, sobre todo al Grup 24 Horas por su esfuerzo, dedicación durante tantos años y lucha. Y bueno, estoy contento y feliz de formar parte de esta carrera, de la historia de tantos años y haber formado parte de ella. Y bueno, os espero aquí el día 30, el día 31 y 1 de final de mes, que será la carrera y bueno, como estáis viendo, con los saltos nuevos que han hecho, será todo un espectáculo y bueno, no podéis faltar. Siempre gas. Yeah, tonight is where